Nossa, nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, ai, delícia, delícia, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, ai, se eu te pego, hein? Una de les aplicacions del nombre pi en la nostra vida diària és, per exemple, la reparació d'una roda del que és una bicicleta. La roda té forma de circunferència i ara Eliseo ens explicarà el per què. Per exemple, si a mi tinc una roda pinxada, el que tinc que fer és medir des d'arriba fins a l'altra punta i dona, per exemple, en aquest 25,5, que és el diàmetre de la circunferència perfecta. Multipliquem 25,5 per 3,14, és el código pi, i ens donaria la... 80,7 centímetres, que correspon a la longitud de la circunferència. I quan tenim nosaltres la nostra càmera... Agarrem la càmera amb aquesta medició i ja la podem ficar perquè és el que necessita aquesta llanta. Però el que ens ha dit Eliseo és que ja ens ho dona el fabricant. I el que fa la reparació de les bicis... No fa falta fer aquesta medició. Vale? Pues moltes gràcies, Eliseo.